i que eres tu sense la tecnologia. Lleva't un dia tot allò que has construït utilitzant les xarxes. Lleva't Instagram, lleva't TikTok, lleva't Twitter. Borra la persona que has construït dins del món virtual. És difícil, i inclús diria que dona por. Per què dona por? Perquè pot ser que te n'adones que en el moment en què et desprens d'allò que eres amb la tecnologia, tu mateixa no eres res. Però després de la por, pot ser que te n'adones que a partir d'aquest moment podràs ser tu perfecte.